Jo de principis també em recordo quan van treure croissants de l'Església. Ah, sí, que em podeu explicar d'això? Que... Explica-li allò de la Rosalia. Que de... hi havia un camió a la plaça i anaven traient els sants i tot això, anaven fotent dalt el camió. I un xaval d'aquí al carrer, més gran que jo, baixava en Sant Antoni a Redolots. I quan era a casa i arribava a casa seva, va sortir sa mare i va dir, on vas amb això? I aquell noi de, pel foc que no tenim llenya que, i mos hem d'escaufar. I sa mare diu, ja em pots tornar jo cap a la plaça, que a casa nostra això no hi ha d'entrar per a res. Li va fent tornar, no li va voler. Però aquell xaval anava en aquell, com que era de fusta, aquell xan, el volia fer tenir el foc ja, però per escaufar. I quan van fer això, sabeu que van caure unes relíquies per allí, a terra el que sigui. No, no van caure. La custòdia, saps què és la custòdia? Sí. Doncs la custòdia, aquests que... aquesta canalla que tenien els sants, doncs no sabien què era, bueno, estava allí, això tirat allí amb, una, amb unes escales. I una noia, que una dona, bueno, llavors devia tindre 4 o 5 anys més que jo, com que sabia el que era allò, va anar cap allí com va poder, ho va destapar, i el que hi havia dintre, que eren uns ossets de no sé quin sant, s'ho va posar a la butxaca. Això ho va fer. I en acabat, quan va ser a casa, al cap d'una temporada, amb una que eren veïns, que era potser com ara ella, de gran, no? Però eren de l'altre bando. Aquesta que dic jo, aquesta era com jo, diguéssim, era dels rojos. I aquella altra era dels que van manar, dels que van guanyar. I aquella li va ensenyar. I a l'ensenyar-li, doncs, diu, a veure, diu, saps què? Doncs ja, ja ho guardaré jo. S'ho va posar a la butxaca. I aquella, no sé si ho van ensenyar al capellà o amb qui ho va ensenyar, eh? I doncs, bueno, es va quedar així. I quan ja tot estava com, més o menys bé, doncs van fer un homenatge de la que s'havia trobat allò. Però l'homenatge el van fer a la de la banda dels seus, en què aquesta altra no li van dir. L'altra que era roja, la que ho va trobar. Jo això ho sé perquè aquesta érem amigues, yeah. I m'ho havia explicat. No, yeah. Així és que és que t'hi fotut. És... Jo el que me va impregnar més de la guerra, a part dels tiros i de les bombes i de matar gent i de matar això, és que nosaltres estàvem considerats feixistes, no? Però la gent, la canalla i la gent gran, no mos va faltar mai res. Teníem el mateix que tenia tothom. No? I jo estic inclús a casa, la mare deia, que raro si aquests feixistes com són, que mos donguin oli, mos donguin això i mos donguin això, no? Perquè mos tractaven com qualsevol altre. No? I això em va quedar molt al cap, perquè quan se va acabar la guerra, acabat la postguerra, a la canalla roja no els donaven res. De... I jo vaig pensar, que raro, quan aquella gent en altres mos donava de tot. I en canvi els rotllos no els donen res. I aquí en aquest carrer hi havia una dona que tenia 4 fills, amb una xavala de Volquims, i com que era roja, no li van donar mai res. Llet ni res. I tenien aquesta xavala petitona, jo la vaig anar a veure creixent, que tenia 3 anys i encara no caminava. I el metge li deia fer-li biberons de sucre, li deia el metge, el biberons té el sucre, si no tenia res. Jo no sé com aquell crio no es va morir. I jo hi penso moltes vegades, cony, aquella gent que nosaltres érem feixistes, que érem contraris amb ells, que mos volien matar, el que sigui, a la gent gran i a la canalla els donaven de tot. En canvi, els que van guanyar la guerra en acabat, no s'hi van portar gens bé, amb els que eren rotllos, els que ell tenia la culpa, la canalla. Sí. Amb ells mateixos, i anava la millor per ordre de la cosina, ai, del secretari, que mos doneu 5 duros, perquè si no, aquí, allà... I encara viuen aquests aquí, encara. I havien de pagar 5 duros per les bones, poc que tenien, i encara poc que tenien. Que em recordo també el que feia amb la canalla en la guerra, perquè diuen la canalla si patia... La canalla no patia gent en la guerra. El canalla s'acobla tant en les coses que passen a la vida que pràcticament la consideren que és la vida mateixa que s'ha de viure d'aquella manera. La normal. Sí, tan normal com jo. I anàvem
amb un, l'edifici que hi havia del teatre que tenien abans, el Terpe, que deien, que els soldats hi tenien la polvorina, ple de bales i bombes i això. I saltàvem per les finestres i els hi preníem bales i bombes, els hi preníem caixes de bales i bombes, mentre els soldats estaven guardant la porta, per les finestres entraven dins i els hi fotíem les bales i les bombes. I què en fèieu? I llavors anàvem cap baix darrere, que hi havia neseres grans, hi havia com unes covetes, fotíem allà una foguerada, fèiem foc, i fotíem el grapat de bales dins del foc, i mos escapàvem corrents, i pim, bam, sortíem bales per tot arreu. I no va passar mai res, com m'haguera pogut parlar amb algun, no? A més, també desfèiem les bales, no? Traiem el de dalt, i fèiem munts de pólvora, però munts, perquè preníem caixes de bales. Munts de pólvora, i llavors posàvem els noms per la barana de l'era, marcàvem els noms i fotíem foc, i allí quedaven marcats els noms dels nois que fèiem. Tot, bueno, però quasi tots els nois del poble, dels que tenien, com que es diu, 12 anys o 13, fins als 5 o 6. Allí jugant amb bales i bombes i tot. I el baix de l'hora que teníem nosaltres hi havia la cunya dels soldats, no? Que l'àvia sempre anava... Home, donàvem una mica de pa per la canalla a demanar. Sí, li donaven, no? Inclús anàvem nosaltres amb pots a buscar ranxo. Ja en feien expressament més, els soldats ja, perquè la gent del poble anés a buscar menjar. No? Principalment gentilles, que feien quasi tot gentilles, era. I la gent del poble, doncs, mira, aprofitava quan les cunyes dels soldats, doncs, a buscar un plat de menjar per casa. Perquè, doncs, i llavors també intercanviaven un conill amb farina o amb arròs, anaven per aquests pobles a buscar, a fer canvis, no? Perquè de calés no n'hi havia, la gent s'habilitava a intercanviar menjar. Farina, oli, conill, un quilo d'arròs, i coses d'aquestes. I s'ho passava com podia, perquè els temps eren difícils. Ah. Aquí teniu la via del tren. Va veure passar algun tren de... algun tren militar, hospital, perquè... No, més aviat de ferits, sí, que anaven... Ferits. Que anaven cap dalt a Pradell, que allà hi havia l'hospital de sang, que deia, dins del túnel aquell gran. Sí. Tot el bocí més gran que hi havia l'hospital militar. Però, doncs, clar, la canalla cap a la via no hi anaves gaire. Això, segur que em van passar de soldats. I el pont aquest d'aquí el van volar o algo a la guerra? No, no, no. Aquest pont no el van volar, aquest pont no el van tocar mai. El que van volar va ser el que hi havia aquí baix del riu de Canyes. El riu de Canyes, sí. A Dos Aigües, però de Dos Aigües hi van volar només una columna, per això. Una columna del mig. Que si t'hi fixes, si alguna vegada hi poses, és diferent de les altres. Se nota. Sí, allí és que ell va volar, però aquí no van tocar. Aquí, aquell avió que va caure el dia del combat, va rascar quasi el pont, però no el va tocar. I ja et dic, va caure a l'altre costat de pont, que hi havia com un boscat. I es va arreplegar tot de l'avió aquell? I es va desmanegar tot. I acabat, van arreplegar trossos a l'aviador que hi anava, el van portar cap al cementiri i van arreplegar l'avió, com si diguéssim, trossos, però com si sempre queda cosa, i la canalla hi vam anar, acabat de buscar enredos de l'avió, bales i allò, per a posar les bales... I... No...